als 18 els metges li diagnosticaren artritis reumatoide i li digueren que acabaria en una cadira de rodes. Sí, a pesar del dolor, ja ha fet 16 maratons i ultrafons de 100 quilòmetres. Avui ha complit el somni de fer per sexta vegada la mitja marató de València. Podría lamentarse y preguntarse por qué yo, pero esta valenciana ha plantado cara al seu destí. Mi día a día es muy duro, levantarme, no poder peinarme, no poder coger a mi hijo, no poder vestirme, incluso he estado hasta 15 días sin poderme mover de la cama. I d'ella minutge abans d'iniciar la seva sexta mitja marató de València, amb la qual inicia la preparació per a un Ironman en 2015. Mi base es la paciencia. Y el aunque no se pueda, siempre se puede un poquito más, aunque solo sea 1 centímetro. El día que no me puedo levantar, siempre me puedo levantar. Tengo un crío de 5 años, que va a hacer 6, y eso de que cada mañana se despierte con una sonrisa hace que sea mi motor. Però quan no té crisi i sols té dolor, entrena esportistes d'elit perquè és preparadora professional. ¿Qué te ha supuesto para ti el correr? Vida, porque a mí me dijeron con palabras textuales que tenía una enfermedad grave, degenerativa, que no tenía cura y que me iba a quedar en silla de ruedas. És un exemple per a altres persones en superació i motivació, perquè Mage veu cada dia un glob d'il·lusió que transmet a tot el món.